Bueno, us ho vam dir la setmana passada, avui tenim amb nosaltres a un tio que va ser notícia. Que fa just una setmana, I encara ho és, I fins al maig ho serà. I després del maig esperem que també. I tant. El que anirà a Eurovisió representant Espanya, sortit de l'acadèmia, Miqui, de Terrassa. Bon dia, Miqui. Molt bon dia. Què tal? Hola, Miqui! Com estàs? Molt bé, molt content. Ets l'ambaixador de la capital del Vallès Occidental, no? Escolta'm, Què passa? això és incorrecte, No és incorrecte, no? No, és totalment incorrecte. No, és Terrassa, no, la capital? No, és Sabadell, que sí, Miqui? Hi ha cocapital. Ui, pobre. Jo sóc una mica xaquetero, Si fossis de Sabadell t'hagués dit exactament el contrari. Bueno, no és per posar pressió, Miqui, però 200 milions d'espectadors. Pensa que nosaltres hi ha programes que no els fem, tanta gent. Vull dir que... Què, això d'entrada et diu alguna cosa o ja veurem com va? Em diu un bon escaparate, crec jo, perquè Sí, la oi? gent em conegui. I per poder ensenyar tot el que hem treballat, de veritat. Tu t'ha passat al cap... perquè, clar, ho parlàvem ara amb el Marc, no? És a dir, fa un any tu no sabies res de tot això, No, fa un any no volia, no tenia ni plantejat presentar-me a Operación Triunfo. Imagina't. O sigui, no m'ho havia ni plantejat. I com va ser que vas acabar fent el càsting? Doncs va ser perquè jo penjava covers al meu Instagram d'un minut i vaig veure que hi havia un cover, o sigui, un hashtag, que era OTCover. Sí. I vaig pensar, vamos a provar suerte. Posa-ho allà, a veure si sona la flauta o no. I va sonar. Hòstia. Que guai. I va sonar i em van donar el passe directo. Hosti, Com passe directe? A veure? Bueno, hi havia les cues, no?, Sí. dels càstings i... Estàs por lista, no? Podem entrar ara? Exacte, Estàs por pues, lista? Sí, com el PortAventura, que pots entrar també per l'Express. Bueno, a vegades a l'Express hi ha més cua que el normal, Sí, perquè has de fer l'Express de l'Express. Exacte, sí senyor. Bueno, felicitats Moltes gràcies. per anar a Eurovisió, perquè posarà Eurovisió de cap per avall, perquè serà una cançó festivalera, que espero que... i tant. Espero que... Perquè del Miqui, si alguna cosa bona té moltes, però una d'elles és que poses al públic cap per avall, no? Potes en l'aire, no? Això ho feies a les gales i ho seguiràs fent. Eurovisió anirà així, suposo. Home, espero que sí, espero que sí. Vale. Nosaltres, no sé, ens ve de gust incitar-te a fer coses que segurament no faràs, no podries fer, però jo què sé, podries cantar una estrofa en català al mig de la venda, no? Al mig de la venda, estrofa en català. Mira. Això ho volia fer el Serrat i ja no el van deixar, no? Mal-la-la-la, però podies liar-la. Podies liar-la una mica. T'ha passat pel cap o què? No, pobra. La cançó és de l'Adrià, està feta així i així es queda. Sí, clar. Però no per la gent, ni no per l'Adrià, No, per el respecte, Per l'Adrià Sales cantant de la Pegatina, perquè la cançó està composada per ell. Exacte. És un tio que composa manta cançons i la Pegatina és limitada i diu, bueno, me'n sobren, no? Què puc fer amb aquestes cançons? Vinga, va. Tu el coneixies, a l'Adrià, o no? Jo havíem coincidit un cop amb els Dalton a algun lloc, però res. O sigui, parlar... Hola i adéu. Hola i adéu, sois la Pegatina, jo no em puc apropar a vosaltres, saps? Vull dir... Hosti, clar. És És que tu miraves amb un respecte que ara potser, no al revés, però ja esteu igual. Com a mínim ja esteu igual. Ni de conya estem iguals. Ni de conya estem iguals. La Pegatina és un top. Sí. Bueno, ells són especialistes en liar-la a l'escenari, Sí, tant. Jo he vist a concerts de la Pegatina agafar l'acordionista, el francès, Exacte. i agafar-lo i portar-lo al públic amb les mans, ell estirat, i ell amb les mans anar-s'ho passant fins que arriba a la barra a buscar una cervesa i torna, Hosti, noi. però estirat, i el públic el anava transportant. I tot això tenint en compte que ell, a la majoria de concerts, va en fandilla, i no sé si a sota hi porta alguna cosa, Jo crec que no. I a més això ho vaig veure a la sala aquests dels Amics de les Arts de la capital del Vallès Occidental, que és Terrassa. Sí, exacte. Va passar un concert allà a la Pegatina, me'n recordo com si fos ahir. Com si fos ahir. Bueno, et volem demanar que... Tu saps que ets el tercer català consecutiu que va a Eurovisió? Sí. Molt fort, això, Manel, Alfred i jo, no? Sí, però és que sí. n'hi ha molts, sí. Pots fer-ho com l'Alfred, com el Manel, no, vale? Ai, Pobre, home, no. Bueno, és broma, però vull dir... Pot ser que el Manel fos de Sabadell? Ho és, evidentment. Bueno, sí? Ja està, capital està clar quina és. Que fort! Està Hòstia, tot dit. clar. Està tot dit. I no és per dir, però el Manel es diu Navarro, el Miqui es diu Núñez i... Núñez i... Oh! Oi, que fort! Seria un duet fantàstic. És fabulós! Com a homenatge a aquest 2019. És fabulós. Hòstia. Escolta'm, tu tens al cap la posada en escena, perquè és una de les coses que diuen que, home, que Espanya sempre ha anat una mica coixa, no? Sí, nosaltres encara hem de començar a tenir reunions i començar a parlar de tot això, però jo crec que, ja que la cançó és així de moguda i tal, jo crec que hi ha d'haver-hi molt moviment sobre l'escenari. Hi ha d'haver-hi moltes llums, hi ha d'haver-hi una posada en escena superatrevida, o sigui que
que anem a fer partícip al públic, crec jo. Sí, que el públic ha d'estar... És que de Conga en amunt jo m'ho havia imaginat. Sí, en sèrio, Sí. Home, és una mica casament, això, No, en sèrio, vull dir, però realment liar-la fort. Sí, O sigui, liar-la buscar una manera de liar-la fort que el moltíssim. públic no només aixequi banderetes. Bueno, escolta'm, et posaré un consell d'una ex-Eurovision, vale? No sé si vas veure Soraya l'altre dia, Sí. que va fer un vídeo. Sí. Has vist que s'ha fet un tatu? No. Heu vist o no? No. S'ha fet un tatu, ara poso el consell, On? no té res a veure això, ni amb tu ni res, però saps on se l'ha fet? No. A la Canalillo. Ah, sí? Què S'ha fet dius? un tatu, però a la part baixa del Canalillo. I què s'ha posat? S'ha posat, bueno, una mena de sanefa, com una flor d'aquestes de neu, una mena de que sanefa guai. estranya. I l'altre dia ho anava ensenyant, amb tota la pitrera a fora per Vaya. ensenyar el tatu. En aquest vídeo et donava un consell i també parlava sobre la cançó, sobre la venda. ¿Tú crees que es un tipo de canción que van a entender fuera de aquí? Sí, yo he vivido en Suecia y este estilo de música así como un poco folk, un poco ska, un poco así como de baile les gusta, o sea que yo creo que sí. ¿Algún consejito al representante? Que disfruten. Es que no se le puede pedir otra cosa. El festival creo que hay que disfrutarlo, porque como uno no vaya a disfrutar se puede convertir en una pesadilla. O sea, que lo disfrute y que salga al escenario con la misma energía, si cabe, con el que salió aquí en España a ganar. Clar, és que ha fet un Johan Cruyff, la Soraya. Sí, Sal clar. i disfruta. Sal, Juga a exacte, Pep. futbol. Sal i disfruta. Passa-t'ho bé, Em sona tio. a Eno, sal i disfruta, sal de fruta. Sal i Sí. disfruta. Sal de Eno, frutes. pues, pren-te'n una mica abans, sobretot. Sí. I llavors vigila amb el roig. Sopa bé perquè... Vull dir, sopa fluix perquè ja se sap. Sí, Escolta, vigila. ara que deia això de la cosa folk i la cosa així una mica ska i tal, he estat buscant qui va guanyar l'edició de la Soraya. Ella crec que va quedar última, diria, O si no, sí? sí, o si no Però, l'última... però va disfrutar, veus? Sí, Això és molt, el va que es disfrutar tracta. molt. El De 2009 va guanyar Noruega, mira. Se'n recordeu del violinista? Home, aquest? el Tsitsipas aquell, El què? Sí, com es deia aquest? No ho sé, no me'n recordo. Sí. És un noruec que toca el violí. És un noruec que estava Era molt allà. bo, Era bo, sí. Ara ho busquem, però vull dir que és una proposta una mica diferent, no?, del que estem acostumats. És a dir, no és una canció eurovisiva, no? Jo és que, clar, aquesta etiqueta de canció eurovisiva mai l'he acabat d'entendre. O sigui, Bueno, Eurodance, jo penso que es exacte, refereixen a potser Eufòria de l'Orin, per clar, exemple. Clar, alguna cosa així. Doncs sí, si és en aquest aspecte, jo crec que la proposta és una proposta una mica nova, no? És una I tant. proposta diferent. Totalment. Ja fas bé. No, i Jo crec que està s'agraeix, molt guai. I tant. I s'agraeix, perquè... Què veus? M'alegro. Bueno, no, jo ho agraeixo molt, perquè és una cançó que ens mola molt i és una cançó d'un rotllo que a mi personalment m'agrada molt, que és aquest tipus, Sí. bueno, el rotllo la pegatina, òbviament, Exacte. però tipus charango i tipus totes aquestes cançons molt més festives. Parlant de charango, va ser el Miki el primer de la història en cantar en català Operació Triunfo. Sí, va ser. Vull mirar-te, no vull imaginar, vull sentir-te, compartir tot això que sents. Coneixes els charango? En persona els conec com a la Pegatina els coneixia, d'haver compartit un dia a escenari. Un dia, presento unes birres que vam Alguer fer una Miquel. vegada. Charango, bon dia, què tal? Doncs molt bé, estem molt bé. La veritat és que el tio va patar bastant. Evidentment no és l'original, s'ha de dir. Alguer, No hi però havia estava molt bé, 734 trombons. Sí, també és veritat. Jo notava un matís que faltava. Sí, Home, tots ho notàvem, Sí. Tots ho notàvem. Estava faltava aquí. més gent a l'escenari, no? Sí. Em va faltar pujar refugiats a l'escenari. Home, M'hagués què? encantat. No es Allò pot de tant fer en això. tant que el Miki agafés i digués que quan siguis lluny una cançó et torni a casa. Sí. Oh, que maco. Que tinguis l'alegria dels dies clars. Que els matins et despertin sense precipicis. Sí. No deixis que les ferides t'endureixin el cor. Molt Sobretot, bé, molt bé, si Alguer. mai se't fa de nit, deixa Sí. que t'abraci la gent que t'estima. Val, I val. si no, en Vladimir. Però... Bueno, i el Miki també has estat protagonista d'una de les polèmiques d'Operació Triunfo, la Mariconez. Ah, sí. Com ho vas Tela, viure tu, quina això, des de setmana? dins? Va ser increïble, perquè nosaltres a dins... No veu ser conscient, suposo. Veu No. demanar, us van dir que no, doncs Zero. endavant. Clar, o sigui, nosaltres ho parlàvem com si ho parléssim a un bar, Sí, no? En sí. plan, doncs, natural i Aquesta orgànic. paraula tot. ara... Clar, no, sí, no sé què, això, l'altre... I jo, clar, quan surts d'allà, et posen a una taula i et diuen, bueno, todo esto es lo que ha pasado. Ostres. Què? Clar, tu t'han de posar en context, tu Clar, surts clar. d'allà i no Però t'enteres surts de res. quan t'expulsen, abans de la Clar, final, clar, diguéssim. Quan t'expulsen, a mi quan em van expulsar em van dir... Hola! Bueno, clar, hosti, tu arribes a casa, obres l'Instagram I flipes. i veus que te desea la muerte media España i dius, hòstia, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Sabes? Què he fet? ¿Qué ha pasado? Sí. I llavors dius... És conya, òbviament. No, ja, però... Bueno, que no tan t'han de posar- conya, no tan conya. Esto es lo mismo que le dije a Lopetegui. Una vez le echaron del Madrid y le dije, mira, todo es lo que ha pasado. Mira, Sí, has perdido ¿no, este Lloret? partido, Sí. has perdido este partido, Sí. has jugado un poco mal. Por eso ¿verdad? t'han echado, Un sí, poco mal, sí, t'han una echado. mica així. Però Déu-n'hi-do, no? molt fort. El xoc Home, de sortir bastant. a fora i mirar tot el que han dit de tu, tot el que ha passat. Sí, realment, ja veus...
veus que tot es malinterpreta. O sigui, surts fora i dius, hòstia, de debò això es veu així i això altre així, i això, si no ho vaig fer per això, no ho vaig fer per això, no ho vaig fer per... És que el moment de la Mariconet va ser una setmana que tota Espanya va estar pendent Sí, de tant. què cantaries al final, si Però igual això a la està superbé, gala... no? Sí, no, va Vull ser, dir, jo es va trobo- anar un debat de si estava correcte dir-ho, si no era correcte el dir-ho. debat és guai. El debat Sí, és, sí. sempre és el I- Tu respecte. quina posició tenies tu, per cert? A favor o en contra de que es cantés Mariconet? Home, jo tenia la posició de un autor escriu una cançó, s'ha respectat tot el que escriu i tal, però després un home hetero, blanc d'Europa, hetero basic, no?, que es diu, Sí. cantant Mariconez a la televisió, doncs la veritat és que no em semblava gaire bé, però bueno, jo respecto totes Exacte. les I opinions. al final què va passar? Que ho vaig Bueno, cantar. Que va Mira, cantar-ho i... Siempre los cariñitos me han parecido una estupidez. Aquesta. Que tampoc costava tant, no?, de que haguessin acceptat potser dir, que canti estupidez i ja està, si volen cantar Bueno, estupidez. és que... Perquè Però qui tenia... És a dir, el Cano, el José Cano... Bueno, és que va haver-hi moguda, perquè el Torroja al principi sí, que canvi el que vulgui, després el Cano va dir, aquí no Cano va canvia dir, res, "La cançó és el meva, Torroja, no epa. està". perquè clar, dius que tu no te n'havies adonat massa del tema, com havia anat, Zero. però de sobte acabes la cançó i tot Cristo es posa a Clar, cantar. clar, això va ser brutal. Estupidez, i Clar, tu, clar. què diu? Però Clar, tu què no ho saps, diuen? tu Clar, Què diu? estupidez. no sabies d'on et venien les hòsties. No, clar, jo no tenia... Acabem la cançó i ens mirem la Maria i va ser com, ¿y esto por qué? Llavors, clar, Maria favorita, Miki favorito, i era com, què? Què està passant, Què està no? passant aquí, saps? No, Sí, sí, va ser una moguda, Canción de la caca. Con Miki y Dave. Caga el rey, caga el papa, o eso me han enseñado. Lo hacen los adultos, lo hacen los viejos, lo hacen las vaquitas y los conejos, lo hace el armadillo, lo hace el avestruz, así que no te olvides de hacerlo tú. Si te da mucha cosa llamarle cagar, los siguientes nombres te ayudarán. Defecar, descomer o plantar un pino, evacuar, deponerlo hacia el intestino. Puedes ir a echarle abono a la fresa, pero hacer caca es lo que interesa. Es lo más urgente de nuestra existencia, porque si se acumula se montó la guerra. Y si Home, escolta, d'on surt aquesta cançó? Això va ser perquè jo una de les coses que més m'agrada, us ho prometo, dins de l'acadèmia, és cagar acompanyat. O sigui, Què dius? Ho prometo. Perdó? O sigui, Què és lo dius? pitjor acompanyat. Bueno, Acompanyat d'aquí. Això... No, o sigui, acompanyat. Penseu que els lavabos a OT? A OT, o sigui, Sí. era un era el pla dur, saps? O sigui, Sí, sí, Ai, superfinet, amb un pam per sota i un pam per dalt. Home, Llavors, no. tu seies allà i, per exemple, hi havia persones, no diré noms, però que posaven vídeos, en plan, posaves un vídeo perquè tu te sentaves a cagar al costat i clar, s'escolta tot, no? Clar, I a mi el m'encantava. Clar, el xof s'escoltava. Per favor. A mi m'encantava. I llavors jo començava a parlar, ¿qué tal? ¿Cómo va todo, Dave? Bien, aquí estamos, no sé què. Però talla el rotllo, talla el... Què talla el rotllo? No, Talla el rotllo, bueno, no ve de Que va, jo també sóc així. Jo també Sí? sóc molt, Ai, molt no podria, llibertí. Ets de parlar mentre... Sí, soc molt divertit a la caca. Jo he cagat amb la porta oberta de casa, però Ai, tranquil·lament. no. No, tant com mai. Amb gent? Bueno, amb els meus pares per allà donant I voltes. als seus pares els hi semblava bé, Els meus també. pares, el meu pare també. I anàvem parlant d'un lavabo a l'altre. És una cosa de Terrassa, ho estic veient. Mira, un és de dels meus Terrassa, objectius en vida és posar un lavabo davant de l'altre. A casa home, meva. hòstia, per favor. Hi ha he vist un vàter Per que és favor. un expert, està tot junt. en Cap plan, problema, un mirant l'altre. tu. Sí, tot perfecte. És molt desagradable, Ho és que jo trobo. ho penso Però per i és... què? Cony, perquè sí, perquè estàs veient la cara i estàs pensant, què estarà passant allà? Està apretant, ara està apretant, Està apretant, exacte. Que surt, que surt. Ui, És que és el aquell del principal problema. Volkswagen, No Sí, que es heu ficava d'apretar. vermell. El principal problema, no heu d'apretar. No heu d'apretar, ha de baixar. Però Albert, tu per què? A veure, menges unes coses durant el Quan dia... vas tu quan vas al lavabo? De veritat, Què estem vol dir parlant d'això quan? ara. O sigui, vas al lavabo de rutina? Vol dir de rutina. O sigui, vas al lavabo quan toca o... Quan toca no pots anar, vaig quan m'estic cagant. Vale, quan punxa. Quan punxa. Vale. O sigui, Cuando, com és a que dia ja- Aida, no, cuando no. el tiburón está tocando Braga. Exacte. Això va dir Aida, va dir Carmen Machi. Jo només reprodueixo paraules, No, però és això. Però quan vull veus dir. això, quan veus que realment doncs, la punta de l'iceberg està allà Sí. tocant xapa del Titanic... La doncs, piràmide aleshores invertida, sí, Vas sí. tu i llavors vas al lavabo i tal. El problema d'anar al lavabo és un tema, és el cervell, com sempre, com en tot, com amb el sexe. És a dir, a mi m'ha passat alguna vegada que dic, ui, no aguanto gaire. I estic arribant a casa, i si tinc un imprevist del pal, rotllo, m'he deixat les claus al cotxe, tinc un problema molt greu, Sí, perquè clar, el teu cervell evidentment. ja s'ha fet a la idea, Ara és que obrir hi ha la un porta tempo. del pis i corrents cap a... Però és asseure't allà Mare de i Déu. allà no hi ha... És open the border. Bueno, Però que em va. refereixo sobre el tema Sí, d'apretar, si apretes, et surt malament. Perquè Va. Ja, pot perquè deixa tallar, ras, pot tallar. sí. Perquè a vegades fas aquella Sí. cap endintre Sí, que et talla per la meitat. I Això allò és el fatal. pitjor. Estàs tallant el xurro, és fatal, Exacte. fatal. Per això el que has de fer és relaxar-te completament. Vale.
Com vas a parir. Com vas a parir. Sí, però no em puc relaxar amb la porta. Exacte, això dic jo. Com que apareixes tant tu, Albert. Perdona, Aina, com si tu haguessis parit a la teva No, vida. jo tampoc, però ja aviam. està. Bueno, Miqui, què n'opines de tot això? No, M'encanta perquè a tot arreu on vaig acabem parlant de caca. Llavors sí, Bueno, ho has generat tu, ho has generat tu. No, ja. Escolta. Bueno, tu ja tens pensat amb qui aniràs a Eurovisió? Perquè això, teniu un cupo de gent? Són 6 persones sobre l'escenari, almenys fins... No, però fins no ara dic ha el sigut sobre així. l'escenari. Ah. No, els teus acompanyants. És a dir, tu ja, mira, podeu anar amb 5. És a dir, saps? El d'Eurovisió es truca i és com una festa, ¿no? Miqui más 5. ¿Qué te pongo? ¿Más 5 o más 4? Sí. I jo pongo, no? Porto uns canapés, porto unes leis, saps? Hosti, doncs, no sé, la meva família i si pogués algun amic, també. Però... Vale, no dic que potser ja ho tenies pensat. No sabia ni si... O sigui, no sé ni si convidaran a gent. Jo no suposo tinc que ni idea, jo Així tampoc. que Si t'ho que no et preguntava. puguis portar ningú. Home, un cop que hi vas... sí que podràs, Poseu la tele. Un cop que hi vas, sí. tu. Per cert, diuen que hi havia tomàquet entre tu i Natàlia. Què n'has de dir de tot això? Buah, tio, que estem al puto segle XXI i que un home i una dona siguin amics i s'abracin i s'estimin no vol dir que siguin parella, tio. Clar, Això és molt heavy. Vale, et va sorprendre que guanyés Famous? Després de la pedazo de final que va fotre, no. És que va ser... És que va ser increïble. Et va sorprendre que la cançó que li van donar Famous per Eurovisió s'assimili al tema que estàvem parlant fa un minut i mig? No, home, no. És una cancionaza. Sí, bueno, però tu poses les dues a la gala d'Eurovisió, dic? Sí. Poses les dues, l'una al costat de l'altra, i no hi havia color. Tu pots debatre entre Maria i tu... Maria es deia? Sí. Però el de Famous, jo quan la vam escoltar vaig pensar... És un estil diferent. És un estil diferent. Era un altre i ja està. Sí, és simplement un altre... Jo no el veia molt... Ell no el veia amb la cançó. Ell és un tio que es menja a l'escenari, també. Sí, Famous. és increïble. Sí. És un tio brutal. A les distàncies curtes també és aquest pal. T'has ensenyat el DNI, per cert, el Boníssim. Famous? Per què? Sí. Perquè posa Famous? Posa Famous. Que guai, Què dius? Que guai! Sí, es diu Famous Sí, en plan... Sí. Però al principi li devíeu preguntar, però Clar, Famous de tothom, què? tothom O sigui, en com plan, t'has de dir exacte. Famous? Que ets youtuber o què? No? Però sí, Famous, tio. Famous. He estat parlant amb gent que ha seguit molt l'Operació Triunfo i diuen que ets el més estimat de tota l'acadèmia. De debò? Pel públic, Diu, sí, aquest tio és el que el públic se l'ha estimat més. Vull dir que sàpigues que t'has guanyat el carinyo de tota la gent. Ai, doncs que guai. És un dels més estimats de l'acadèmia. I fent cançons de caca, imagina't. Imagina't. Vull dir que excepte Sabadell t'estima tot Catalunya. No, Sabadell una mica també, una També, miqueta. també. Per proximitat. Per cert, em Exacte. crida molt l'atenció com tu fas, tio, per pentinar-te aquest cabell, perquè realment és un cabell xul. A mi ja m'agradaria tenir el pelazo aquest. Bueno, ja. Vale, Marc, tu i jo, Si parlés ja jo. ens molaria tenir aquest pelazo. Sí. Però és indomable, aquest cabell. Ja. És com el Goku, no? És que no em puc pentinar. Llavors jo surto a la dutxa i com es quedi, es queda. Hòstia, Que guai. Pues I em una llevo sort, així també, Em llevo així Però també. Aina, bé, no? Ah, sí, tant. No, Molt és que bé. ho dic perquè jo el miro i dic... Crec que a l'Aina li agrada l'estil Sí, a mi m'agrada. del Miki. Sí. És un estil que et mola, no? L'Adrià Sales em diu tofa. Sempre. Tofa. Sí, tofa, man. Què tal la tofa? No, però a mi m'agrada això de despentinat tal, vull dir, no sé, jo crec que no t'has de currar molt i és més fàcil i vull dir, ja està, no? Ja ho tens fet. Gràcies. Moltes gràcies. Per cert, a tu què et va semblar que fessin fora l'Aiciar Castro? Va ser o sigui, va ser decisió del programa. Si el programa veia que no estava complint els objectius que havia de complir, doncs... I amb vosaltres notaves que hi havia alguna mena de... que dius, bueno, potser vam fer una millora amb els Javis, o realment va ser així? Els o com? Javis van ser una locura. Quan van entrar els Javis, va canviar moltíssim la meva perspectiva d'interpretar. I com és això? Home, perquè són els putos amos, tio. Bueno, ja, però no sé, vull saber com tècnicament més, saps? Els Javis Què us deien? tenen una manera de currar sempre des d'un mateix, no? Llavors, sempre intenten buscar coses en les que estiguis identificat, sempre intenten anar a coses anteriors a tu, coses que t'agradarien, et munten pel·lícules. Jo, quan vaig cantar la cançó de Charango, vam fer una història de la hòstia, en plan de que jo era un cantant que arribava a un poble perdut de Lleida, que no sé què, que em trobava una noia a la barra... O sigui, va ser una locura. Llavors, tu vas cantant i tu vas imaginant tot. creus, no? I tu creus, i fan que tu creguis. O sigui... Però això, perdona, Alguer quan va fer la cançó de La lluna a l'aigua també ho va fer? Segurament Se'n va anar a Lleida? segurament no. Alguer? Jo vaig anar a Lleida i vaig dir, hòstia, aquí no conec a ningú, vaig començar a parlar amb les vaques, amb tot el que em vaig trobar per allà, hi ha i vaig dir, persones, també. i vaig dir, calla, cosa que està bé, una lluna a l'aigua, a més, no, com que tampoc hi ha mar. No, clar, sí. Pues vaig dir, allà és on se'n va acudir tot. Mare de Déu. Vaig anar a un estany. Mare de meva. Escolta, tenim disc a la vista, has pensat en això? Jo estic composant com si hagués de fer 10 discos. Sí? Sí. Bé, sí. molt bé. La veritat és que sí, o sigui, cada 2 hores que tinc lliures me'n vaig o amb el Nil, o amb l'Arnau, el Griso, o amb l'Alfred, o amb l'Adrià,
o jo què sé, ojalà pogués composar amb Antí López, amb El Niño a la hipoteca, amb el cantant de Green Valley, m'encantaria també fer alguna cosa, o sigui, Charango, òbviament. Evidentment. Tenen molta feina. Charango ara estan en Perón, ara estem de Perón. Estan Perón, sí. Sisplau. I quin és el teu estil? Perquè, clar, t'hem vist interpretant cançons d'altres i també de la Pegatina també, de Charango i tal, però quin estil tens? Jo, quan em pregunteu això de l'estil, sempre dic que jo vull fer un pop rock melòdico con pitos i contratiempos. Carai. Vale. M'imagino que ho he entès. Vull dir, m'imagino que crec que ho he entès. Sí. És com amb electrònica, vols dir? No. Doncs els pitos, com els farem, els pitos? No, pitos a trompeta, saxo, trombó... En plan, pitos de bufar. Vale. Que guai. Sí, no sé, però m'agradaria també trobar una part, o sigui, igual que tots els heavies tenen una balada super maca i super contrari entre cometes. Sí. Doncs m'agradaria tenir 2 o 3 que fossin així. 2. És quan el bateria juga al Fortnite, eh? Sí, que plega un moment i diu, va. Bueno, hi ha un moment als concerts que sempre el bateria en marxa. Us heu fixat o no? De vegades va fer el break. És que estan tocant tota l'estona, Bueno, és igual. Lo del bateria és increïble, de debò és increïble. Han de perdre molts quilos, aquests tios. Bueno, escolta, t'hem fet un petit concurset, a veure si estàs... És com un examen eurovisiu. Això seria, perquè aquest any cantes tu, però si haguessis cantat altres anys, et sabrien les cançons o no, d'Eurovision? Què en penses? Et posem cançons, te les tallem i a veure com les segueixes. I a veure si tu la saps seguir. Aquest és el repte. Comencem amb la primera? Vale. Vinga. Home! Vale. Vamos a cantar Europe's Sí? Living. Bueno, anem a escoltar, Cantar! Ets del Barça, ¿no? Sí. ¿Qué vol dir aquest no? Sí, por eso lo celebró como lo celebró el tío. ¿Cómo va a celebrar? Será como el otro, como el portugués, que yo no digo su nombre. Es como Cristiano. Es como Voldemort, no se puede decir. No. Bueno, anem al 2003. Era el David Civera? No. Era el... La Bet. La Bet, sí. Home, també. 2003. Bet, atenció. Dime qué es lo que puedo hacer. ¿Cómo te puedo tener? Dime qué es lo que puedo hacer. Te puedo tener. Tener un videoclip realment. Te'n recordes del videoclip de la Bet? No, com era? És per veure'l, ja veuràs. Mira al YouTube i... Però més que el Miqui devia ser molt petit, eh? Clar, 2003? Jo sóc del 96. Imagina't. Va néixer el meu germà el 2003. Veus? 7 anys tenia. Molt bé, 7 anyets només. Anem amb el... Bueno, un clàssic, la millor cançó que ha anat a Eurovisió. Y el chiqui chiqui se baila así. 1. El Breaking Dance. 2. El Cruzadito. 3. El Robocop. ¡No! El Michael Jackson. 4. El Robocop. Bravo. 1. El Breaking Dance. 2. El Cruzadito. 3. El Michael Jackson. No ho he dit bé al final. Sí. Mira que em pensava que la capital era Terrassa, però no, segueix sent Sabadell. Molt bé, Carles. Bueno, atenció amb l'Alfred i Amaya. Eres el arte que endulza la piel. Crec que és la part de mi mente viajera que sigue a tus pies. Toma. Una tercera aquí, puto. Endulza la piel. De mi mente viajera que sigue a tus pies. Bravo, aplaudiment, sisplau. Molt bé, de moment. Hosti, I aquesta pensava que no la sabria, mira què et dic. A veure, anem amb Eurovisió 2017, el de Sabadell, Manel Navarro. Just do it, just do it, for your love. Aquí modula, Aquí modula. Sí, senyor. I finalment, la cançó que va guanyar Eurovisió l'any 68, Maciel era? Sí. És la més difícil, com segueix? O així va, no? Sí, senyor. La lletra la dic bé. Bravo. Bueno, Miqui, escolta'm, moltíssima sort de cara a Eurovisió, d'acord? Que acabeu de... Perquè suposo que la cançó s'ha de perfilar, suposo, una mica més, o no? Sí, la fareu tal com... S'ha de millorar. Bueno, no ho sé, potser s'ha de fer d'una altra manera, s'ha de regravar i s'ha de... Sí. Molt bé. Sí. Doncs avui l'hem tingut aquí, el tio que anirà a Eurovisió. Miqui, moltíssimes gràcies per venir al programa. A vosaltres. Gràcies. Un aplaudiment per Miqui.